No era per fer-nos els interessants, sinó perquè l'estreaming estigués preparat i gravés. Bueno, si us sembla, començaríem ja el tema de la conferència d'avui, que ja tancaria aquest cicle sobre què hem fet sobre xamans i esperits en l'exposició que hem fet aquí dels materials de Costa Rica. Que si no heu vist l'exposició, jo us la recomano realment, perquè la col·lecció és impressionant, és molt bona, i els materials, perquè són únics i tardarem en tornar a veure una col·lecció d'art, diguem, d'arqueologia precolombina, diguem, aquí a casa nostra. Per tant, avui tenim la conferència de la Victòria Solanilla, de mestre, que és una, diguem, podríem dir que gairebé la gran especialista que tenim aquí al nostre país sobre temes d'Amèrica i precolombins. Però, tot i això, ella no va començar fent això, ella va començar fent una tesi del món ibèric, després es va especialitzar, va treballar molt en temes de Pròxim Orient, en temes de món mediterrani, etcètera, etcètera, i després sí que es va anar especialitzant cap al món precolombí. Ella és de la Universitat de Barcelona, des del 74 va treballar a l'Autònoma de Barcelona també, el 76 va llegir la seva tesi doctoral, que si mal no recordo era bàsicament també sobre món íber i l'indumentària, per sí. Tant, i després sí que ha anat evolucionant, i ara si em permeteu sí que miri algunes coses, perquè bueno, és professora de l'àrea d'art de l'Autònoma i va ser directora també de la secció d'art de la universitat, vicedegana, per tant porta, diguem, un currículum ampli i vast, no?, en aquest sentit. Per d'ella, eh? Bueno, però hi ha gent que d'aquesta edat i no el té, vull dir que és important dir-ho. Després, jo crec que elements crec que és important, és la fundadora del Centre d'Estudis Precolombins l'any 2006, també professora col·laboradora científica del Departament d'Art i Arqueologia, secció Amèrica Precolombina, a la Universitat Lliure de Brussel·les, i va estar-hi uns 3 anys, a Brussel·les, 5 anys, no? Vull dir que va fer un estatge també important, no? També ha participat en publicacions com el Corpus Antiquitatum Americanesium de la Unió Acadèmica Internacional, és investigadora de col·leccions precolombines públiques i privades a Catalunya, jo diria que aquestes les ha vistes totes i les estudiades totes, ara també ens sorprenia en el coneixement que tenia de les col·leccions que tenim aquí i de la coincidència en altres col·leccions que hi havia a Brussel·les, no? Sí, sí, sí. Per tant, també vull dir un tema també interessant, no? I també és del grup d'estudis precolombins, que és un grup d'investigació escrit al Departament d'Art i Museologia de l'UAB des del 2012. També és organitzadora de les jornades sobre tèxtils precolombinos a Barcelona i editora de les actes corresponents. Per tant, en el tema és una coneixedora profunda, i jo també em puc donar testimoni perquè hi ha cops hem treballat juntament en coses per espartitzar materials que es troben per aquí, i realment puc testimoniar que el coneixement que té dels materials precolombins és profund i extens. Per tant, per mi també és un plaer que ens acompanyis avui aquí i que tenir una persona, diguem, en el teu nivell d'expertesa. Jo ja no m'allargaria més, i si et sembla, que em diuen que prefereixes fer la conferència a peu, doncs si vols ja pots aixecar i començar. És el que faig a la universitat. Dic que és el que faig a la universitat, i quedar-me quieta davant d'un ordinador no en sé gaire. Aviam, a mi el record del museu em ve de quan vaig a la carrera amb el doctor Maluquer, el doctor Pericot, i aquí hi havia una excel·lent biblioteca, que suposo que se continua igual, i és, i veníem aquí, per tant, evidentment el museu no estava com està ara, però també tinc molt bon record.
I la col·lecció que li comentava que hi ha aquí de peces precolombines que venen d'una donació són molt interessants doncs, perquè hi ha peces molt escollides. I li deia doncs, a veure si algun dia podem veure alguna vitrina aquí al museu que sigui d'aquesta cultura. Bé, dit això, jo em van demanar un tema i vaig pensar que, com que les fluixes xamans i esperits, que hi havia un tema molt concret que podia anar molt bé, que és el dels animals mítics d'Ameríndia. Em dic Ameríndia perquè és el nom que es coneix a Amèrica Antiga. Sense especificar la zona, després l'especificaré. Però quan diem Ameríndia volem dir Amèrica prehispànica o precolombina. I mítics, home, per nosaltres els animals, els que tenim al voltant, no són gaire mítics, són animals. I en canvi ells trien un altre concepte molt diferent. Hi ha molta lletra, però és igual, si m'escolteu ja n'hi haurà prou. A l'antiga Amèrica, això que deia jo ara Ameríndia, quan estudiem les seves creences, es troben tota una sèrie d'animals que considerem mítics perquè tenen una força vital i poder físic més grans que els dels humans. Aquest és el punt de partida. Tots aquells animals que siguin més forts que l'home, per ells eren mítics, perquè esclar, no podien anar en contra d'ells, fos el que fos, fos un ocell, un felí, ara ho veurem. Són aquells que representen els tres nivells de les seves cosmogonies. Ara explicarem en un dibuix el que són els tres nivells, però són el cel, la terra i l'inframón, el que està sota nostre, que és el món dels morts. Són símbols i encarnacions d'energies divines, aquests animals mítics em refereixo, que fan arribar fins als homes. A vegades es protegien i d'altres eren els seus alter ego. De vegades surt una escultura d'un personatge que sobre té un altre cap sobre i aquest és el seu alter ego, és la seva ànima, és la segona part d'aquest personatge. Per tant, la base d'aquests animals mítics a tota Ameríndia són el jaguar, la serp i l'ocell rapinyaire principalment. Si ens hi fixem, el jaguar és el que va a nivell de terra, la serp de vegades s'enfonsa sota i l'ocell rapinyaire està dalt al cel, vola. I aquí vindrà tota la llista de l'explicació. Veurem els seus atributs, característiques i particularitats com a éssers mítics i també com es representaven en el seu dia a dia. Aquí tenim un dibuix del que ara estava comentant, és el model espaial dels tres plans. El cel, dalt de tot, jo vaig fer així per no assenyalar, perdoneu. El de la Terra, que és on vivim, està quadrada perquè ells pensaven que la Terra era quadrada. Mai van pensar que fos rodona, ni obliqua, ni res, quadrada. I ho diré perquè, per exemple, entre els maies, a cada punta d'aquests quadrats hi havia un personatge que ara veurem dibuixat amb un altre dibuix d'aquests. I després l'inframón, senzillament, que era el món dels morts, de la gent que morien. Jo sempre us dic, la gran diferència entre nosaltres i els precolombins és una molt clara. Nosaltres sabem que tenim una vida finita a la Terra i sense acabar. Hi ha qui té altres creences i pensa en el més enllà. Però normalment ens fa por, o veiem una cosa fosca, volem que estigui lluny i no volem saber-ne res. La prova és que jo recordo, ara dic una anècdota personal, que l'avi varen vetllar a casa. I avui en dia les persones que es moren les portem als tanatoris. Vull dir, per tant, ens estem allunyant. Ho dic en el meu cas, però bé. I en canvi ells sabien que si naixies mories, que era una cosa totalment natural, que és així, i llavors doncs, vull dir, havien de programar-ho constantment aquest moviment dels éssers, doncs, que naixien en un cert dia, en un cert moment, feien tot un recorregut a la seva vida i en acabat doncs, morien de moltes coses perquè cadascú, imaginem-nos, anava a un paradís especial, segons que morissin d'infants, que morissin de grans, de lepra, amb una guerra, etc. Vull dir que també té la seva gràcia. I després doncs, aquells éssers o retornaven amb altres éssers humans o amb altres coses. He agafat dos exemples de cosmologia, la maia i la teca, ara en parlaré. Aviam. Primerament, aquesta és la cosmologia maia, en general. L'he tret d'un llibre en alemany, ja es fa, però bé, pel que jo volia dir, ja està bé. Tenim que les grans places dels centres cerimonials importants, Copan, Tikal, tots aquests centres que ens sonen més, Chichen Itza, sempre hi havia en el mig un gran arbre que és la ceiba, que és per ells l'arbre sagrat. Per què aquest arbre sagrat? Perquè té un gran tronc, molta fulla i després unes arrels molt importants. Doncs aquí el tenim dibuixat. La part de les fulles per ells era el cel. La part del tronc fins que arribava a la terra era doncs, el nivell de la terra i aquestes arrels que aquí no veiem, aquí també estan molt ben dibuixades, era l'inframón. Continuo.
I aquí és un altre dibuix també del món maia, perquè doncs, hi ha més explicacions de les que vull fer. Segons ells, el cel tenia 13 nivells. Aquí són les 12 del migdia, el 7, és el cènit. Aquí és quan surt al matí, fa tot el seu recorregut, al migdia, i se'n va cap a la tarda a l'oest a pondre's. Molt bé. La Terra, que és on estem nosaltres, està governada per Itzamna, és el seu déu principal. I han acabat aquí, fet el seu recorregut a la nit, 4 nivells, el 5 és el de la mitjanit, però mitjanit deu ser les 4 o 5 del matí, i tornem fins que surt, que és l'inframón. Cels, n'hi havia 13 nivells, Terra i l'inframón. Molt bé. El cènit doncs, és el moment doncs, de l'apogeu a les 12 del migdia, i el nadir doncs, és l'apogeu de la nit. I aquí hi ha una paraula que diu bacap, 4 bacaps sostenedores de la tierra y del tiempo. Aquests són els personatges que estan amb les mans alçades aguantant aquesta terra quadrada perquè no se'ls tombés, que si no ja anaven malament, i ho sabíem molt, molt clarament. I el sol que el tenim aquí posadet, quin, el sol, que li deien així, el quinahau, li deien així, té que fer tot el seu camí cada dia. Llavors, què és el que els recordava diàriament en el sol que havia de fer? Doncs sortir al matí, a l'hora que fos, posar-se al migdia a les 12 i tornar a baixar fins a la nit. Doncs és el famós joc de pilota. El joc de pilota, si li sona, doncs vull dir, és totalment sacralitzat, és un ritual que els jugadors havien d'ensenyar-li en el cel, en el sol, que s'havia de moure, si no el deixaven quiet i ja no podia ser. I s'havia de tocar amb els colzes o amb els genolls, els malucs, la pilota, res de jugadors de futbol nostres que ho fan un cop de peu, la pilota pesava entre 20 i 25 quilos perquè era de cautxú massissa, així que ja veurem que la cosa no era fàcil, i quan aconseguien que passés per l'aro, la pilota, que no era un aro de bàsquet com els nostres, sinó que era un aro posat verticalment, fer això i aixecar-lo, llavors encara no sabem avui en dia, i a mi això és el que m'agrada del món precolombí, hi ha moltes interrogacions encara, és a qui mataven, el capità de l'equip guanyador o el capità de l'equip perdedor. Hi ha relleus a les bases del joc de pilota que es veu que fan un sacrifici, però bueno, no sabem el què. No em vull allargar més perquè d'animals aquí encara no ens n'ha sortit cap. Els becats eren 4 persones que aguantaven aquest món i per tant aquests animals havien d'estar al cel, a la terra i a l'inframón. Sobre els animals mítics, ara entrem en el tema. Jo vaig explicant, si us ho volen mirar bé, si no jo els explico. Ja trobem a les pintures rupestres del Paleolític figures d'animals amb un fort caràcter simbòlic que eren per propiciar la caça. Ja m'he anat molt enrere per seguir aquest fil. No estem dient res d'especial. En altres moments servien per presentar rituals màgics de fertilitat, evidentment. Si tenien la caça, es podien alimentar. Si es podien alimentar, podien viure, podien procrear, però també necessitaven agricultura. Era tot un cercle, no era només això. Per tant, aquests animals que eren per propiciar la caça tenien un alt valor simbòlic per l'home, perquè tenen una sèrie de qualitats i característiques que evidentment no tenen els homes. Volen alguns, altres tenen urpes, altres viuen sota l'aigua, tot això encara no ho tenim nosaltres. Són doncs criatures divines i per tant estan presents en mites i rituals antics fins a l'actualitat. Molt bé. En freqüència s'han trobat animals associats a ofrenes en enterraments i també enterraments d'animals. I poso un exemple. A la ciutat de Tula, que està a l'estat d'Hidalgo, bastant a propet, si han estat a Mèxic, de Teotihuacan, que està al centre, perquè se situïn, hi ha una tomba amb un jaguar a dintre i és de l'etapa postclàssic temprà, que ve a ser cap al 1200-1500. Li van fer per aquest jaguar, imaginem-nos com devia ser el jaguar, vull dir, i li van fer aquesta tomba. A Mesoamèrica, que és el nom, no és només Mèxic, es diu Mesoamèrica perquè vol dir Mesos, com Mesopotàmia que vol dir entre rius, doncs Mesoamèrica vol dir entre Amèrica del Nord, Estats Units i Canadà, i la resta, Amèrica Central. Què ocupa Mesoamèrica? Ho dic perquè és la primera vegada que ho dic i llavors sortirà altres cops. Doncs ocupa el sud oest dels Estats Units, Califòrnia, d'aquesta part així, tot Mèxic, tot Guatemala, Belize, Hondures i El Salvador. I com que són fronteres modernes, per això li diem Mesoamèrica per entendre'ns. A Mesoamèrica, els animals no formaven un món a part del món humà. Ah, això és molt important. Ni que fossin sagrats, Dins de la seva cosmovisió, tot el que existia i passava a l'univers s'integrava en una unitat, dins d'un perfecte equilibri on els cicles de la vida i de la mort i del renaixement, que és el que he dit abans, es repetien fins a l'infinit. Jardins i animals, ara veuran què vull dir amb això. Jo sempre dic el següent, en el món precolombí en general, els déus estan al cel, l'home està aquí baix. Llavors, els déus
tenen l'obligació d'enviar als homes tot el que els hi fa falta per viure, el sol, l'aigua, el foc, moltes coses. I els homes, a baix, tenen l'obligació d'enviar als déus allò que els hi fa falta amb ells per viure. I en direm, per què viure els déus si són eterns? Sí, però necessitaven com piles. Quan un aparell nostre es fa malbé la pila i on es para, doncs això. I les piles podien ser els sacrificis, de tot tipus, eh? Des de donar-los i presentar-los doncs, unes plantes, un menjar, el que fos, sacrificar animals o sacrificar persones. Sempre que ho explico a classes, nois em fan mala cara. Oh, és que el sacrifici humà, ja ho sé. Però hem d'intentar posar-los a la seva mentalitat. Ells veien que les persones, com més joves eren, no eren tontos, evidentment, tenien més força, més energia, i per tant els interessava pescar, agafar algú, que eren els enemics, quan lluitaven les seves guerres florides, sobretot els azteques, els agafaven, mai es mataven els propis, eh? Faltaria més, eren els veïns, no eren ells, mai. I llavors doncs, els hi donaven durant un temps totes les coses bones que els podien donar, viure en un palau, tenir menjar que volguessin, el que vulguin, pensar, i en acabat doncs, es portaven a sacrificar. I clar, això els espanyols els van dir, això què és? Doncs què feien? Arrencar el cor, i perdó, com ho explico, però és que era així, els obrien el pit, els arrencaven el cor i encara batacant l'oferien al Déu Sol. Per això era el poble del Sol, sobretot els azteques i els altres. Aquesta energia que desprenia aquest sol que encara estava, aquest cor que encara estava viu, per dir alguna cosa, és la que passava en aquests déus. Per tant, era un continu fluir dels déus als homes i dels homes als déus. Veuen? Mai estava quieta la cosa. Eh? O sigui, la vida sempre era, en aquest sentit, vida, mort i renaixement. Quan dic jardins i animals, què vull dir? Aquí. Llegim això, és un tros del Torquemades, és un frare, que en el seu llibre Monarquia Indiana parla d'això, ja ho explicaré. Però per més mostrar el valor il·lustre de su grandeza, tenia Moctezuma, el capdill dels azteques, en la misma quadra i cerca de sus casas, otras diversas y cuartos maravillosos para bestias, fieras y animales bravos que en jaulas y aposentos encerraban. O sigui, ens està dient que al seu palau hi havia altres seccions que hi havia animals tancats allà dintre que eren bastant importants. En los cuartos bajos, o sigui, a la planta baixa d'esta gran casa, del palau, havia jaules de vigues muy gruesas y fornidas, farà així com ho expliquen, eh? D'on estaven leones, tigres, els leones i els tigres és el jaguar i el puma, eh? Adives o zorros, lobos i altres muchos animals de diverses espècies, que dic jo, aquest senyor ni sabia com es deien aquests animals, que és clar, el pobre no venia d'aquí i no ho sabia. De más del gusto que en verlos tenía, quiso Moctezuma mostrar en estos su poder. Va dir, veniu cap aquí que us ensenyo perquè veieu lo poderós que sóc, i realment es va espantar, eh? Però després li va sortir malament, però bueno. Los bramidos de los leones, los aullidos y silbos y estruendos que daban y hacían las sierpes y otros animales y aves, cuando pedían de comer, si cuando tenían gana, no eran para las orejas de nuestros españoles pobres, tolerables, porque causaban asombro y espanto, que las espantaban. Llavors venia la gent, que se'n cuidava, els donava el menjar i ja els animals es calmaven. Però aquest frare doncs, realment li va copsar i ho va explicar. Sobre els animals en general. Els animals d'Ameríndia foren fonamentals perquè se'ls incorporà la seva cosmologia i cosmogonia. Una cosa és el cosmos, allà on mentalment tenim col·locats els déus, tots els éssers importants, i l'altra és la cosmologia, que és la ciència que estudia aquest cosmos. D'aquesta manera, l'estructura del cosmos espacial i temporal hi estan també inclosos els animals. Si a la primavera hi ha un tipus d'animals, a l'hivern, bé, és que no tenen primavera i hivern, jo també, certes èpoques de les pluges, diguem-ho amb el llenguatge d'ells. A més, aquests estan presents a l'origen del món i dels homes, aquests animals. En molts mites, l'espècie humana té una ascendència animal. Prové l'home, en certs mites, d'algun animal, i després, ara ho veurem. El primer, he dit el jaguar, he dit la serp i he dit les aus. En comencem pel jaguar. El jaguar és un vell habitant del continent americà, perquè he dit vell, com he dit jo abans que era vella, doncs perquè hi viu des del Pleistocè, fa 850 milions d'anys, és moltíssim. Per tant, va poblar aquest continent molt abans de que ho fes l'home. L'home, les dues onades de gent que van anar en el continent americà des de les costes est-asiàtiques, tenen una antiguitat entre 30 i 40 mil anys. I ell ja hi era des de fa 850 milions d'anys. Vull dir, per tant, era de los ancestros, que en diuen ells. Eh? Des d'un començament, l'home va sentir temor, tu diràs, i alhora admiració, ai, perdó, perdó. No,
Això. L'home va sentir temor i admiració per un animal que era sinònim de valor i força. Clar. Per aquesta raó es col·loquen els seus mites i el considera cor de la muntanya o devorador de cors. M'explico. Cor de la muntanya és perquè, en general, en el món precolombí, o prehispànic o amerindi, com li puguem dir, les muntanyes són sagrades. Ja no diguem els Andes, la Sierra Madre, per tant, era un déu. I llavors, vull dir, que estar en el cor de la muntanya era el millor piropo que li podien dir, que estava en el centre d'aquesta qüestió tan divina, per dir-ho d'alguna manera, i devorador de cors, és el que he explicat abans. Quan arrencaven el cor i l'anciaven el déu el que fos, qui se'l menjava normalment eren els jaguars. No eren els sacerdots que feien el sacrifici. Forma part aquest jaguar, ara ja anem a un nivell normal, en aquest sentit, no metafísic, forma part de la família dels felins, juntament amb el puma i l'ocelot, ara els veurem. Aquest animal té una rica simbologia, aquest jaguar, a totes les cultures precolombines, totes, des d'Alaska fins a Argentina, expressada tant en l'escultura com en l'arquitectura, pintura, ceràmica i ara jo diré els teixits també, perquè també l'he posat perquè ho puguin veure. Fou un dels animals més poderosos d'aquest món, evidentment. Se l'associava, per tant, amb els governs. El govern, vull dir, aquella gent que de les piràmides socials que eren tan marcades, els que estaven a dalt, exercint el poder. Un senyor, un inca, l'inca és el títol, és com un faraó, per dir-ho d'alguna manera, eh? De la gent aquesta important, era així. Llavors, els senyors, diguem-ho en general, que deien que tenien una relació mítica amb aquest felí, freqüentment utilitzaven elements propis del jaguar. Es pintaven amb ulls o es tractaven amb ulls, urpes i ungles, o bé es vestien com ells. Aquí en tenim un exemple. Aquestes són les pintures murals de Cacaxtla, a Mèxic, en la part doncs, del centre est del territori, i tenim un personatge, aquí tenen les cames, el cos, però que té un cap i unes urpes per aquí que són totalment de jaguar. Per tant, s'està fent convertir en un jaguar. Per demostrar que realment doncs, és una persona important i que doncs, té aquesta força. I a més, està posat dret sobre d'un altre jaguar, que dona tota la volta. És un jaguar que té més o menys també forma de serp. Serp i jaguar s'han ajuntat moltes vegades, ja ho veurem. Aquí tenim els tres tipus de felins, del més petit al més gran. Aquest ocelote màxim pesa 1,5 kg, o sigui, sense voler-me ni molt menys, com un gat gran, per dir-ho d'alguna manera, i pot arribar a pesar fins a 20 quilos com a màxim. El puma quan neix també té taques a la pell com aquests, però a la que es fa adult ja es queda d'un sol color, aquest color daurat. Fa fins a 2 metres de llargada i fins a 90 quilos, o sigui que la cosa ja canvia. I finalment el jaguar, que ja és el gran, entre normalment 1,7 m i 2,4 m de llargada i fins a 130 quilos. Val? Sí, són els tres felins que segons la regió trobaríem l'un o l'altre, però el jaguar és omnipresent a totes bandes. És caçador, ara estic parlant del jaguar, caçador per excel·lència, lleuger, tot i els 130 quilos és lleuger, que té el seu mèrit, intel·ligent i fort, actiu sobretot per la nit. L'home a la nit no està gaire actiu, dic que... Viu a prop dels rius, sap nedar i menja peixos. I també pot pujar als arbres, domina tots els espais. I aquí he posat menja peixos per fer-ho suau, però es pot menjar una vaca o es pot menjar una persona, vull dir que no té problema per menjar. Per tant, el tenim doncs, que neda, que pot pujar als arbres i per tant, per això dic, domina tots els espais. Simbolitza, ara anem a la part simbòlica. Energies sagrades i és alhora l'alter ego dels personatges poderosos. Aquesta pintura d'abans, doncs l'alter ego seu és aquest jaguar que l'han pintat amb aquest personatge. Entre els maies, per exemple, el sol, quan s'amaga a l'inframón, aquest que se'n va, que fa tot el recorregut per la nit, perquè té que tornar a sortir, si no, el món es moriria. Per aquesta raó representa els poders ocults i els llocs on l'home no hi pot anar. Nosaltres anem a l'inframón quan morim, però abans doncs, estem a la Terra o estem al cel volant amb un avió, però vull dir no, evidentment. Ambivalència, aquest animal. Representa per una banda la força, valentia i el poder, i és l'alter ego dels homes més importants que he dit aquí, però és alhora la força destructiva i irracional vinculada amb els misteris de la foscor i del mal. Això que estic dient és molt corrent en el món precolombí. Les duplicitats antagòniques. Un mateix ésser pot ser dia i nit. Un mateix ésser pot ser femení i masculí. Aigua i foc. Vull dir, i aquest també, per no ser menys, doncs té aquestes dues facetes. Una altra vegada he agafat una cosa, és l'última, del segon,
que a la Història General de les Coses de Nova Espanya parla justament del jaguar. Els espanyols hi deien tigre. La propietat del tigre és que come animals com són ciervos, conejos i altres semejantes. I jo dic, i també de més grossos. És regalado i no és per a treball, vol dir que s'ho passa bé, que està tranquil, que durant el dia descansa. No és per llaurar un camp ni res que se li sembli. Tiene mucho cuidado de sí, báñase y de noche ve a los animales que ha de cazar. Tiene muy larga vista, aunque haga muy oscuro. Y aunque haga niebla, ve las cosas muy pequeñas. Si amb aquest radar no li cal. Si el poses en un lloc que estigui fosc i va directe a la presa que ha d'agafar. Aquestes, clar, llavors, aquestes qualitats, el segon doncs, les explica doncs, perquè realment el sorprenen. Passem a l'altre, a la serp. En diverses concepcions religioses del món, estic parlant en general, de cultures diferents en el temps i en l'espai, es va escollir la serp per representar el caos primigeni, el principi vital, la substància primera o l'energia creadora del cosmos. Això és molt important. Quan Déu va començar les seves de Bíblia a crear l'univers, patapam, allà hi havia la serp al seu costat. He agafat uns quants exemples per explicar això. A Hermòpolis, que és on hi havia una de les seves teories més importants religioses d'Egipte, a la seva primitiva cosmogonia hi havia 8 déus principals que eren l'Agdoada, de la qual formaven 4 parelles, 4 masculins i 4 femenins. Els déus, ells tenien el cap de granota, elles, les deesses, eren de la serp. I de la unió d'aquests dos éssers sortia tota la seva història, tota la seva religió. A la mita babilònic de la creació, en Numa Elis que es diu, aquí no m'he posat, també hi ha una serp per allà passejant-se des del primer moment. Per tant, tornem amb aquesta qüestió. En una de les cosmogonies gregues, i aquí no em vaig aturar i a buscar-ho i demano disculpes, però també hi ha doncs, aquesta primera serp com origen d'això, del principi vital, de la substància primera, etc. Una imatge que no sé si la tenen en mente. Hi ha una deessa cretenca de la fecunditat, aquelles que tenen doncs, la falia de Ferbalans i el pit es veuen, que estan amb les mans alçades i aquestes mans se les representen amb les serps enroscades als braços. I ella és deessa de la fecunditat, per tant tot lliga. I finalment se'n va acudir posar la Mare de Déu catòlica, la nostra Mare de Déu, que se la representa moltes vegades al Murillo, sobre una mitja lluna que moltes vegades està relacionada amb una serp, la Mare Terra i la Mare Aigua. Se la veu posar de la Mare Déu dreta, una lluna que és un quart creixent, amb una serp enroscada. I això ho tenim aquí a la cantonada nostra. Passa el mateix per tant a Amèrica de totes aquestes coses. Hi ha un mite de la gent dels tupamazònics sobre l'origen del món, que l'origen és una serp. I els mites mesoamericans d'origen en general també sempre tenen un drac o una serp. Aquí la tenim. Són dos tipus. Aquesta d'aquí, la Crotalus duricius duricius, es diu així. Aquest és el cap, no sé si el veuen. La boca, els ulls i la cua amb el cascabell. Fa efecte, eh? I la cascabell tropical, que és més petita, dintre de tot és més clara. Aquí tenen el cap, mira cap a la dreta i també tenim la cua, però té un cascabell molt petitó. Són diferents. El que passa que són animals que si els toquem són freds, a tocar, els ulls sempre els tenen així perquè no tenen parpelles i n'hi ha una, que ara la veurem, que hipnotitza les seves preses. Per tant, la serp ameríndia, ara ens anem en el moment prehispànic. Fou sagrada entre els maies i moltes altres cultures i un dels símbols fonamentals de la seva religió. Ja ho he dit, poder fecundant, energia vital, que protegeix l'espai temporal i també comunica la seva sacralitat a tots els éssers que integren el cosmos. Com que tots, la gran majoria eren cultures que partien de l'agricultura com a base per alimentar-se, necessitaven que aquesta serp estigués present. Jo recordo, una altra d'aquelles coses que explico, que la primera vegada que vaig anar doncs, a la part del Yucatán, què lleva de calzado? I jo, pobre, em dic, unes espardenyes, traduït al seu idioma. Diu, no, a dir cerrado. Diu, sí, perquè pode pisar una taràntula o una culebrita, però la culebrita era això. Vaig pensar, senyor, ja mai més, eh? Però esclar, d'entrada, dius, Déu-n'hi-do. Però també, tot i que porta energia sagrada al cosmos, fecundant i generadora, comporta el poder de l'amor. Veuen? Una cosa i l'altra, com el jaguar, igual. Per tant, és el llaç d'unió del cosmos, de la vida i de la mort. La síntesi d'aquest animal en el món precolombí. Potència sagrada que ho impregna tot, força vital, principi generador de l'univers, lligada, la serp, amb l'aigua, la sang i el semen. Tot és principi vital. És l'ésser diví que al principi dels temps sustentava els déus creadors.
Gràcies a ella podien seguir funcionant aquests déus creadors. I va constituir l'energia vital amb la que els déus formaren el món i que des d'aleshores és l'impuls vital que produeix contínuament la vida i d'ella la mort. Jo ho vaig repetint perquè és que és una constant. Si hi ha vida, hi ha mort. I és aquest renovar-se contínuament. Aquí tenim un exemple. Aquest és del Museu de l'Oro de Costa Rica, precisament. Està perfectament ben feta. Per tant, en tenien alguna molt a prop, el joier que va fer això. I aquesta part d'aquí, us volia explicar, aquesta part d'aquí és una rodoneta que se la claven aquí al mig. I això ho porten aquí els sacerdots quan fan certes cerimònies. Val? Aquesta és ja la pitjor de totes, la boa constrictor, que es diu així, pot arribar a tenir fins a 4 metres i hipnotitza les seves víctimes, del tipus que sigui, animal, d'homes... Clar, amb aquesta cara doncs no m'estranya a mi que ens hipnotitzi a tots. Vull dir que... I en canvi la cua que aquí no es veu no té el cascabell que tenien les altres dues. Si dos de cascabell, un més gran i l'altre fa efecte perquè quan camina sent fa el soroll. Aquesta no, però si te la trobes ja pots apretar a córrer perquè 4 metres, déu-n'hi-do. Aquí ja he volgut posar algun exemple d'aquests animals. És un teixit de la cultura Paracas que està a la costa sud del Perú. Es dona entre els 500 abans i els 200 després. Tenim un personatge que és la síntesi del que he parlat fins ara. És un jaguar perquè té les potes i les urpes de jaguar. És un teixit, Vull dir, li va fer això, té el seu mèrit. Les urpes, aquest és el cos. Això d'aquí és el que se'n diu una nariguera. Se la posaven aquí i els hi tapava tota la part de la boca. Està fet amb or, normalment, per això té aquest color. Aquí té una gran diadema. Un braç cap amunt i un altre cap amunt. Dius, home, en què quedem? Soc un jaguar, però antropomorf, i a més tinc serps, aquestes d'aquí. O sigui, aquest ésser, que és totalment sagrat per aquesta gent de la cultura Paracas, això formava part, era un brodat d'un gran mantell, que servien per embolicar els morts, que els enterraven, però ens ho perdem, no com nosaltres que els posem en un nínxol o on sigui i ja passi-ho bé. No. Era un forat que feien a terra un metro de profunditat com a màxim, que estava doncs, fet en un lloc que era molt sorrenc, per tant, hi havia d'anar molt tant que no se'ls desfés, el tapaven amb una tapadora de canyes. I llavors, cada quan la seva comunitat, amb aquest personatge, li havia acabat un mantell, obrien allò i embolcallaven el far de funerària, que era doncs, com un fardell, en forma com de pera, i a dintre hi havia la persona doncs, posada així i lligada, i anaven posant vinga robes, i en les robes, clar, havien d'explicar aquestes robes la seva religió. I aquest doncs és, perdó, aquest és un bon exemple. I l'última, d'aquest sí que encara tinc més coses a dir. Aquí i aquí hi han dos caps humans. Sembla que un dia que l'enceba diu porta barretina, no, porta un capell. Però eren caçadors i a sobre de persones. I a sobre es posaven xulos dient jo n'he caçat dos, doncs amb aquest li pengem els dos que ha caçat. N'hi ha que en porten 6 i 7 i ho tenien a bé. O sigui, com més podien caçar els enemics, doncs s'ho anaven penjant i s'ho feien representar. Per tant, aquest personatge possiblement, si aquí és jaguar i aquí és home, devia ser un xaman d'aquests que diem a l'exposició per dir alguna cosa, que tenien la possibilitat de convertir-se, inventa transparents certes substàncies, en un jaguar. I llavors, vull dir, els representen d'aquesta manera, juntament amb les serps i amb els caps que aquest personatge doncs, havia fet al llarg de la seva vida. A mi farà ser personalment que les mans i els peus tinguin les ungles. Això, pensin que és un teixit i fer amb aquest detall, déu-n'hi-do. La figura té màxim 12 o 15 centímetres d'alçada, no en té més. Si fer tot aquest detall aquí, déu-n'hi-do, això és el que a mi m'agrada dels teixits. I aquí porta un tomí, que és un ganivet sacrificial, el porta dret, però això amb això obrien doncs, el pit dels que anaven a sacrificar. El tercer animal, les aus. Per totes les cultures antigues, la volta del cel és un lloc sagrat per excel·lència, en general. Pel cel hi passen el sol i altres astres generadors de vida i de bé. Del cel baixen les energies primordials per la vida, l'aigua, el calor del sol i amb ells el foc, que és essencial per l'home. Un dia vaig dir-ho a classe i vaig dir, per què és essencial? I vaig dir, home, perquè no és el mateix menjar-te un tros de carn cru que un de cuit. Ah, clar. I de vegades doncs, aquest foc pot destruir, però també pot ser beneficiós. Per totes aquestes raons, un ésser que pugi al cel des de la terra és sagrat, i aquest ésser són les aus. A nivell universal,
Les aus simbolitzen epifanies de les forces sagrades. Epifanies, vull dir, s'ajuntaven doncs, en aquest sentit diferents tipus d'aus doncs, per donar més importància als déus. Però també algunes aus silvestres, fàcilment domesticables, foren els demiurgs entre els homes i els déus. Ara ho veurem. Hi ha aus molt petitones, molt boniques, que dius, això també ens acosta els déus per ells? Doncs sí senyor, ara això ho veurem amb l'imatge. D'entrada, tornem a anar al Museu de Costa Rica de l'Oro i aquí tenim doncs, un animal que és doncs, un ocell, però que també està personificat perquè li han fet cos i aquestes potetes, però en si és l'ocell amb la boca i amb aquestes narines. Tenen un valor doble, aquestes aus. Bones i dolentes, com sempre, vida o mort, dia o nit. Normalment apareixen acompanyant a deïtats o integrant-se amb elles amb algun dels seus atributs. Formen part d'aquest déu. Com a part d'éssers fantàstics, com a símbols diversos i en contextos astronòmics, calendàrics i mítics. I també en rituals lligats a la pluja, estic pensant en la granota, però clar, no és un au, però també hi ha ocells que van lligats a la pluja, el blat de moro, que és el seu maïs, i el naixement. En el moment de néixer, també en aquest sentit, hi havia certs ocells que acompanyaven a la mare quan donava doncs, a llum. Entre aquestes aus sagrades destaquen aquest sal, ara ho veurem, entre els maies, que juntament amb la serp de cascabell tropical, de les dues que hem vist primer, la que tenia la cueta més petita del cascabell, formen el drac del cel. I per ells és un dels dracs de fundació de l'univers. La guacamai, també, tot això ara ho veurem, lloro d'alegres colors, l'àguila, que subratlla el caràcter guerrer del sol, l'acompanya, i el colibrí, que és molt més petitó, i ens explica, segons ell, l'energia sexual del sol. Dius, l'energia sexual del sol? Sí. És el que fa madurar les coses. Per tant, sí que té aquesta energia. Les aus que provenien del cel nocturn, altres, que no són aquestes, encarnaven l'amor, clar. El zopilote, ara veurem, tots aquests els veurem ara, caràcter celeste, però significa l'amor, i el tecolote i el mussol, que aquests darrers eren els missatgers de l'amor. Si venia algú que estava agonitzant, se li costava un mussol, ja podia plegar. Ja sabia tothom que no sortia d'allà. Ara aquests els veurem tots. El quetzal, aquí el tenim, està en l'emblema, en la bandera de Guatemala. És un animal, un ocell no gaire gran, és com un colom, aquesta part, però té una cua llarguíssima amb tres plomes, però llarguíssima. Llavors, els maies, aquestes plomes, les feien servir en aquest sentit per fer els seus capells, aquest emporta. Tot això són plomes del quetzal. Però què van aprendre? Els tenien en grans llocs tancats, però controlats. O sigui, no llocs petitons, gàbies petites, no, eren grans, però controlats. I quan el primer que se li havia passat per això de dir doncs arrenco les fulles i les plomes i em faig un capell, va veure que l'animal se li moria. Però van aprendre que si li treien un amb aquest, un a l'altre i un al de més enllà, tenien tres plomes igual i els animals les refeien, com les estrelles de mar, que si treus un braç les acaben refent, doncs el mateix. Llavors, en el món maia, aquí tenim doncs, aquesta figura que és totalment d'una deïtat que costa molt, molt de veure. Per exemple, aquí tenim la màscara, els ulls, el nas i la boca. I tot l'altre és un capell immens. Aquí hi ha un alter ego d'aquest personatge, com he dit abans. Ulls, la boca, el cap. I tot això són plomes d'aquest quetzal. I aquí, aquest és un còdex que ens parla del drac del cel, si sí, aquest és l'exemple del quetzal, i aquest el drac del cel que he dit abans, aquesta serp que va fent tota aquesta forma i que va englobant aquí un personatge, està marxant cap a l'esquerra, té entre les mans un objecte del qual hi surt aigua i per tant és dador de vida, porta una màscara molt, molt, molt especial i a darrere és una dona, aquí això són els pits, aquest cap, el capell amb una serp també, que també té un objecte semblant i que també doncs, desprega. Per tant, vol dir que està lligada amb aquest personatge i fa la mateixa feina l'un que l'altre. Donar en aquest sentit vida en les coses. L'aigua que mai és preciosa. Són llorys de colors que diem nosaltres. Els tens per allà volant, vull dir que és una cosa. Llavors, d'aquests, en treien les plomes que volien, però no els pelaven. El que deia abans, en treien més que de l'anterior, però els hi servien. El que és bonic és de que me'n vaig a treure en els teixits. Estan fets primordialment segons la zona o bé de cotó o bé de fibra de camèlid, llama, alpaca i vicunya. Però n'hi ha també de plomes. Doncs la ploma és l'únic element dels teixits que mai han tenyit. Les agafaven al natural.
tenien tanta riquesa que no s'hi calia i s'han conservat perfectament. Els tons són exactament aquests i n'hi ha de tots els colors, tots vermells, mig blaus, són molt bonics. L'àguila, aquí en tenim un moviment realment de nyan que de punta a punta de les dues ales obertes fan fins a 3 metres. Vull dir que per tant ja poden acompanyar el sol i fer-li costat, en aquest sentit. I aquest, al costadet d'aquest és un colibrí, la preciositat, té aquest bec llarg, és molt petitó i va doncs, amb totes les flors fecundant-les amb el que s'hi posa, amb el pol·len que ha tret d'altres llocs. Els de la nit, el zopilote, aquest és el negre, n'hi ha un de blanc però també és tan fosquet com aquest. Clar, la pinta que té doncs, bueno, és com un... no ho sé. No podem comparar amb els nostres perquè no el tenim. Això és el que se'n diu el tecolote per ells, que jo diria que és un mussol, i aquest és el verdader mussol d'allà. No és ben bé igual, aquest té el cap més rodó, aquests ulls que t'estan mirant, aquest sí que té parpelles i no com les serps que no en tenen. I aquest d'aquí doncs és el mussol. Aquests tres, zopilote, el tecolote i el mussol, són els tres que representen la nit i la mort. I els que hem vist abans són els del dia, els de la vida, etc. Aquest l'he tret de l'exposició i fa gràcia doncs, perquè aquí comencem ja a parlar del que hi ha a Costa Rica, que és el que tenim que lligar amb tot el que hem parlat. A Costa Rica hi ha un mite sobre l'origen de la Terra que involucra el ratpenat com a personatge central. Estem parlant d'aus, doncs l'he agafat en aquest sentit. Y digo, cuando Sibó, creador de los indígenas, encontró que nacían plantas sobre el guano del murciélago, el guano ya saben lo que es, ¿no? Son los excrementos. Vale. Le preguntó a este en dónde comía. El murciélago le contó que bajaba al centro de la tierra, donde vivía una mamá, su hija y su nieta. Por tanto, era la avia, la filla y la nena. Y allí le chupaba la sangre a la niña. Dios, hombre, mira, la madre y la avia no, pero la nena sí. Vaya. Sibó mandó al murciélago a traer a la niña. Sibó era el seu déu principal, Però en lloc d'això, l'animalito li cortó el dedo, l'animalito vol dir el ratpenat, li cortó el dedo i al darse cuenta a los familiares de lo que había pasado, lo atraparon y lo partieron en dos. Clar, com en verga ratpenat i vidat el dit a la nena, para, bam, li van clavar un cop i el van deixar-lo obert pel mig. El murciélago muy triste llegó donde Sibó, o sigui, el que li havien manat fer aquesta bestiesa, y este, para recompensarlo, lo pegó y lo dejó colgando de sus patas. Per això el ratpenat mira avall. Tot és una explicació. Porque era la única manera de seguir con vida y le dijo que cuando existieran personas sobre la tierra y tuvieran animales, él podía chuparles la sangre. D'aquí ve la història de que el ratpenat també, bueno, ja ho sabem. Aquí en tenim un. Aquest ve també de Costa Rica i bueno, ja veuen que realment tenien una precisió en fer els animals. Són figuretes que no són gaire grans, les poden veure i són precioses. I l'hort aquí és hort que nosaltres en diríem no el de 18 quilats, que és el que fem servir normalment, sinó el de 24. Jo, com que vinc de família joiera, ho sé, és el més pur, és l'hort més pur i són aquests. Es pot treballar amb una certa facilitat i s'hi dona doncs, un detall, una cosa impressionant. Tot i les manetes, el tipus de la cara, etc. Entrem ja a parlar directament. Hem vist tot el panorama dels animals en general, el que representen. Hem vist doncs, els tres tipus, el del cel, de la terra i de l'inframont, el jaguar, la serp i les aus. Doncs ara a Costa Rica què tenim de tot això? Hem fet un parell de coses, però bueno... A la ceràmica, doncs, peces com aquestes, són els dibuixos. Aquí tenim, per exemple, doncs, un tigrillo, que dirien ells, això és un ocelote, que deu estar pintat aquí, aquest està elaborant el natural aquest. Tenen aquests tons, aquesta pasta clara, amb aquests colors doncs, negres i aquest marró. Són bastant barrocs, fixin-se aquí mateix. La pell, aquesta és de davant i aquesta és del darrere. Les potes són també caps d'animals. O sigui que, què vol dir? Que observaven molt bé el seu entorn, i que doncs, el seguien passant a les peces ceràmiques. Hi ha tres regions arqueològiques, això en vam parlar l'altre dia, jo aniré molt ràpid. Aquí, cap a aquesta banda d'aquí, doncs, hi ha Mesoamèrica, Guatemala, etc. Doncs, bé, de la part est cap al sud-est. La primera que trobem és Gran Nicoya, que és aquesta zona vermella, la més propera doncs, a Mesoamèrica, la que té més relació amb els maies, per dir-ho d'alguna manera. La del mig, que és molt gran, que és la regió arqueològica central, que és aquesta que està en color verd, i la subregió de Diquís, que és la de color groc. Ho dic perquè veuran materials de les tres zones. Aquestes són de quan aquesta és Nicoya, i que acabo de dir doncs, que Nicoya la tenim aquí, doncs és d'aquesta regió.
i que tenim doncs, tres exemples. Cap és igual, eh? Llavors doncs, perquè vegin doncs, com tracten, per exemple, el cap del jaguar, eh? Com van sempre aquestes boques amb aquests ullals tan grans, aquest nas xafat, tenen les orelles molt petites, les té sempre, aquí també són petites, però esclar, això és ferotge. Llavors ho tracten molt en aquest sentit, amb molts dissenys, amb molts dibuixos i molt recarregat. Les potes són grans perquè si no el recipient no s'aguantaria. Eh? En té tres, les dues del davant i una darrere per apujar-lo. Això és una altra qüestió. Els metates servien per moldre el maïs, el blat de moro. Posaven a sobre, doncs amb una pedra anàvem fent. Què tenim? El jaguar omnipresent, aquest molt modern, molt abstracte, si volem veure, però ens diu com és, i aquest exactament igual. Ja és més ferotge, llavors és una peça doncs, no gaire gran, que les dones agenollades doncs, anaven passant amb la pedra i anaven, doncs, fent anaven molent diàriament. Un altre jaguar, aquí direm, bueno, sí, aquest està molt bé, té aquí dos forats, se'l podien penjar. Fixin-se amb el to de l'or, que és preciós. Eh? És un or molt ben fos. Aquest aquí veu alguna cosa especial? En aquest jaguar no és el mateix, a part que està més fosc i més petit, però què porta aquí a la boca? Un braç que ha arrencat i se l'està cruspint d'algú, eh? I clar, vist així dius, home, i aquí se va té un ocellet que se li posa aquí a l'espatlla. Dius, bueno, molt bé, l'ocellet vale, però esclar, s'està menjant. Llavors, aquesta cosa tan ferotge, dius, déu-n'hi-do, com la fan. Són peces petitetes, eh? No són gaire grans. Aquest penjoll d'or, lligant amb l'exposició, representa un xaman amb una màscara. Eh? Aquest xaman doncs, clar, és una persona, aquí porta uns peus doncs, totalment ficticis i les mans alçades, que se suposa que era la manera com pregaven, com resaven. Hi ha una cosa que els volia comentar. Del nas li surten aquestes dues peces així, que són com dues trenes. Doncs això, senzillament, hi ha un tipus de substància al·lucinògena, per no dir-li droga, que surt d'un arbre, que la reacció del cos humà és que les ninetes se'n vagin amunt i que surtin mocs del nas. I aquest estava en pleno trance. Eh? Si s'havia après feia poquet i estava doncs, bueno, pensant-se que s'estava convertint en un jaguar o en el que fos. Aquest d'aquí, que també és un altre personatge, porta un personatge que està sobre del que podria ser una serp amb doble cap, però que té forma també de barca, té, en aquest cas, doncs, una màscara d'au, el que he dit, el jaguar, l'au, doncs, aquí ho tenim, eh? I caps de llargandaix, per tant, estan barrejant en les espirals, doncs, caps de llargandaix els tenim aquí. Per tant, estem barrejant serps i un au. Ens fa el jaguar, però com que està a altres llocs no hi ha problema. Veuen, 14 centímetres, quasi bé 15 per 12 d'amplada. Són coses petitetes. Aquí una figura humana, aquesta sí, amb màscara d'au, tornem-hi, aquesta d'aquí. Les figures emmarcades en cordons i espirals, ara les explicaré, són característiques de la metal·lúrgia del sud-est de Costa Rica. Si és el sud-est, doncs és de la zona de Diquís. La tercera que hem vist, la de més a baix a la dreta. Eh? Per què l'hem fet amb aquesta quadratura? No ho sabem, però el que feien era el següent. Per fer aquesta figura agafaven l'or i el fonien i feien una planxa molt gruixuda. I llavors intentaven retallar-la com poguessin amb algun punxó que fos i donar-li la forma del personatge. Però per fer tots aquests guarniments havien de fer fil d'or. I el fil d'or es fa d'una manera molt especial que ja ho hem descobert. Nosaltres, jo recordo que teníem unes regles per anar a l'escola que eren de fusta. Bé, doncs aquestes regles de fusta, ells també en tenien, les fordaven per la part del mig i les aguantaven dretes, amb dos bastons, amb el que fos. Tenien una miqueta de bandejeta per aguantar el que hi anés a dintre. Llavors, agafaven l'or, que el fonien, per tant estava doncs, líquid, i el tiraven per una banda. L'or es anava movent i anava caient per aquests fils. La gràcia era que caiessin, si caien al terra directament, es feia un fil, que en l'espai de que sortia fins a terra ja refredava i es quedava el fil fet, més o menys gruixut, segons el forat. Però, si volíem fer boletes, que aquí no les veig, però hi ha algunes que sí que tenen boles, a part de tot aquest trenat, el que feien era, jo sempre ho comparo amb una cosa, ara tenim uns termòmetres que són automàtics, te'ls poses i diuen la termòmetre, però abans eren de mercuri. I recordo que dèiem, vigila que si se'n cau en mercuri terra et cremaràs i feia boletes. Doncs és el que passa. Si no cauen doncs, directament al terra i van a parar amb una aigua freda,
es converteixen en boles més o menys gruixudes. Figura en caps de tapir, serp i crestes de llangardaix. Aquí ho tenim tot, el tapir, la serp i el llangardaix. Aquí. Tot ell. Val? I en el centre, l'esfera, que suposo que el dia passat es devia parlar alguna cosa la doctora Tous, de les esferes com tallaven en Costa Rica precolombina. Doncs aquestes esferes aquí també estan fetes en aquesta peça, que no és gaire gran. Eh? Deu tenir uns 20 centímetres com a màxim de diàmetre. Canviem. Una ceràmica. L'element figuratiu principal de les representacions de tortugues, ai, aquí està en castellà, que és la part de sobre, i llavors d'aquí en sobresurt el cap i a vegades la cua, en aquest cas sí. En la gran Nicoya, que és la de les regions, la de dalt, vermella, a l'esquerra, les representacions de tortugues semblen ser escasses i del tipus guiner, és la raça. Però veuen tots aquests forats? Ens indiquen que per aquí darrere, per la cua, era per on tocaven, és una ocarina, és petitet. Llavors ens hem d'estar dient que de les seves festes i rituals, primer que necessitaven molt d'or per posar-se'ls només quan feien certes festes, però que a més tenien música, perquè les ocarines devien anar fent. A molts llocs del món precolombí tenien música. Eh? La rana aquesta, doncs bé, tant amb jade com fet amb or, i normalment eren els tòtems dels diferents clans. Cridava, aquesta granota cridava a la pluja, que s'hi feia falta moltes vegades. L'armadillo també em fa molta gràcia, com és, si el veus passar és una tortuga grossa que va caminant d'una manera molt, molt especial, també és de la gran Nicoya, de dalt a l'oest, a prop del vermell, dalt de la regió nord, entre el 1000 i 1300, després de Crist, 21 centímetres per 26. És més gran que l'altre que hem vist perquè és ceràmica, és un gran recipient, al qual li han donat doncs, aquesta forma de les potes com si fossin bracets, de les cames, torna a tenir ungles aquí a tot arreu, i aquest doncs, joc entre el blanc i el negre per fer doncs, tota la seva decoració. L'àguila arpia, que n'he parlat abans, de les àguiles, entre els 700 i 1500, al Museu de l'Art Precolombí de Costa Rica, tornem a tenir dos exemples fantàstics. Aquesta molt més treballada, però bé, vull dir, tant l'una com l'altra representen aquesta fortalesa, aquest animal tan gran que acompanya el sol. Ells lligaven sol amb or i plata amb lluna. Per tant, aquí tenim doncs, aquest joc doble dels diferents tipus. Aquesta em va fer una altra. Són cascabells en forma de tocant. Aquest bec que tenen tan fort, els cascabells els tenim aquí. Provenen de la zona del Pacífic Sud, per tant és de la zona de Diquís, la de més avall, a la dreta del mapa. Són petitons, 3 en 8 a 2,5, i les dates doncs, totes són bastant semblants, entre els 700 i 650, que per desgràcia per ells, jo dic sincerament, passa el moment de la conquesta. Sempre el moment de la conquesta on sigui va representar la destrucció d'ells. Aquest és un llangardaix molt ben aconseguit, però l'he agafat perquè si s'hi fixen el tractament de l'or ja és diferent, ja té, no és tan polit com els altres, està ben fet, no me'l critico ni res, però en aquest sentit els ha costat una mica més doncs, fer tot aquest animal, potser els hi faltava una mica de metall, potser no acabava l'orfebre de fer-ho com els altres, però no és de la mateixa qualitat, no hi té mèrit, tot i això està molt ben fet. Em va fer gràcia aquesta mona, aquí que està ballant, petiteta, aquest armadillo que hem vist abans amb la ceràmica que el tenim fet amb or, tiburons, no ens ho perdem, i bueno, llagostes i el que vulguem. Per tant, què vol dir? Que eren excel·lents pescadors, que anaven pel mar també, és clar, el tenen a les dues bandes, vull dir que és normal, però que la seva base també, evidentment, era l'agricultura. Normalment la caça no la contemplaven gaire perquè era molt dificultós poder-se caçar. I llavors, per acabar aquesta part de Costa Rica, vaig trobar una reproducció que es troba, la va trobar l'arqueòleg Samuel Lothrop, que era anglès, d'Estats Units, a la vall de Rio Grande de Terraba, en el Pacífic Sud de Costa Rica, zona de Diquís, una altra vegada, la de més avall, a l'any 63. Llavors es va trobar en aquesta tomba 88 peces d'or, i entre elles conté una esfera de pedra dins de la tomba, aquí la tenim, semienterrada, i estava en aquest Museu de l'Art Precolombí, com totes les altres peces, però aquí doncs, han reproduït, com dic, la tomba. Què tenim? Aquest tipus de pedra, que és un tipus de pedra arrodonida, feta segurament de les lleres dels rius. Per tant, ja les anaven agafant, no les havien de tallar expressament. Amb això entapissaven totes les parets i posaven doncs, el mort en posició doncs, estirada
i mirant l'aire se'l podien vestir amb totes aquestes peces tan boniques que hem vist abans uns d'or. I als peus, perquè no fos dit, una d'aquestes esferes que hi havien de moltíssimes mides i que, doncs, que les tallaven perfectíssimament. Per acabar, amb això, aquesta part de Costa Rica, una sèrie de dissenys fets pels arqueòlegs, doncs, de tots aquests recipients. Aquí hi ha una ocarina com la que hem vist de la tortuga, aquí és un ocell, aquí també, les granotes, aquí, bueno, tots aquests animals que hem vist, doncs, en bord o amb ceràmica indistintament. I ara me'n vaig a les dues zones, la zona andina i la zona mesoamericana, per veure què hi ha d'aquests animals que hem dit, jaguar, au i serp, en aquestes cultures i a tot arreu n'hi ha. La zona andina, que també té un nom genèric, comprèn el sud de Colòmbia, tot Ecuador, tot Perú, nord de Xile i d'Argentina, on s'ajunten, i l'oest de Bolívia. Passa com a Mesoamèrica, que també, doncs, agafa puestos, altres països, i llavors per això té aquest nom. Què hi trobem? Pada, pam, a mi és que m'encanten, ja heu vist els teixits. Bueno, aquí tenim un que sembla que li diguis, va, desperta't i que camina. Tornem a tenir la cultura Paracas de la costa sud, que és bastant antiga, de 700 a 500 abans de Crist, molt geomètrica aquesta part, i aquesta ja és més figurativa. Anem per aquesta, que és més antiga. Això que sembla un gatet és un jaguar. Es representaven així, la cara del jaguar, amb la boca, els ulls, el nas i les orelles petitetes, el seu coll, aquí, el cos, amb la cua aixecada i sempre tirada endintre, que és com van, les potes de darrere, les del davant, i a dintre té un altre animal que a dintre té un altre animal. Sembla allò de les nines russes, que van una dintre, doncs aquí igual. Perquè estaven volent subratllar que aquesta fertilitat. Els tons en aquest sentit són en aquest moment bastant apagadets. Després ja la cosa millora. Els teixits de Paracas són de cotó i de fibra d'alpaca. Aquests sí que tots els tenien, sempre amb tintures vegetals. I bé, doncs també tenim un altre felí, com aquest. Aquí se li veuen els bigotis, els ulls, les orelles petites, el cos, i aquest felí ens està dient que s'ha carregat tot solet 5 persones. Dius, Déu-n'hi-do. L'altre és una altra cosa, doncs aquest era el representant, això em vaig posar els diferents, de la fertilitat, i aquest en canvi és un felí que Déu-n'hi-do. Les potes, doncs, també s'acaben amb unes urpes molt especials. I aquesta cua vol dir que davant seu en té una altra, que aquesta cua és aquesta. O sigui, es va repetint la imatge canviant els colors. Una altra cultura diferent a la costa nord del Perú, la cultura mochica, bueno, tenen unes ceràmiques precioses amb tot tipus d'animals. El jaguar, en aquest cas, jo crec que és l'ocelote, que és més petitó, un mussol preciós, ells en diuen un ciervo, Aquí doncs, pot ser un zorrillo, perquè te'ls trobes per allà passejant-se, i aquí, pobreta, una llama. Dic pobreta perquè aquí ens l'han feta com a burro de carga. Les llames eren un tipus d'animals que pujaven amb la seva força tots els Andes, que cap amunt triaven lo seu, però pujaven. Per això no van necessitar mai la roda. No hi ha cap poble precolombi que tingui roda. Dius, home, si vau fer tots aquests descobriments que vau fer, com és que no la teniu? Moraleja, perquè no els hi feia falta. A la part de Mesoamèrica tenien 50.000 persones que els carregaven ja, anaven caminant, i a la zona andina tenien aquests animals, les llames, que els hi treien el pèl per vestir-se, la carn per alimentar-se, i a sobre, quan estaven bé, els guarnien i doncs els hi posaven això i cap amunt que me'n vaig. Per tant, una mostra més, doncs, que aquests animals estan vius a totes les cultures. Una altra cosa de la cultura nazca, que vaig fer-la pensant amb la que hem vist abans del tigre que s'està menjant el jaguar al braç, aquí en tenim una altra. Són unes àguiles d'arpies, aquest està menjant un braç, aquest una serp, aquest com un llarg andaix, dius Déu-n'hi-do. I aquí un altre animal que aquest ja té tot el cos dintre del cap del... Sí, que no els hi feia res, quan les coses eren dures les feien igual, vull dir que els era igual. Aquests, tant l'un com l'altre teixit, són pintats, que és diferent. L'altre que havíem vist era teixit, aquests són pintats. Llavors el que fan és fer una ratlla fosca, i llavors ja l'omplen de color. I aquí el colibrí que hem vist abans el veiem en acció. És un colibrí que està, doncs, amb el seu bec petitet i fi, doncs, amb una flor. És molt freqüent. I una altra cultura, per tancar la de la zona andina, ben lluny, de la cultura de la Guada argentina, del 100 al 1000 després de Crist, que té com a element simbòlic o simboliquíssim el jaguar. I dius, a veure, jo sempre ho explico clar si se'n riuen. Aquest jaguar aquí el tenim lligat,
Tant tu, que no es mogui, s'està movent i cridant i el que sigui, però està lligat, sort el té, i clavat a terra, perquè si no, doncs ja ens podria imaginar el que faria. Un jaguar en aquesta zona és com si nosaltres tinguéssim per aquí fora passejant-se un elefant. No va, no va. Vull dir, ni per el lloc on està la guada, que està a la part del nord-est d'Argentina, ni per climatologia, ni per allò. Dius, com van arribar aquests animals? Perquè els estaven fent perfectament. Aquí en tenim un altre, aquí un altre. Tots amb... Diuen que les pells atacades d'aquests animals, com que eren els jaguars eren animals de la nit, eren les estrelles. Ho deien així, eh? I aquest d'aquí, ara ho explicaré perquè estaven aquí aquests, eh? És un xaman que té un bastó com aquest, per tant està fent alguna cosa, un gran capell impressionant, però aquest capell és una doble figura de jaguar, doble. I aquí doncs té algun altre estri que no el sé veure ben bé què és. Són pintures decorades doncs, amb esgrafiat, diguéssim. Per què està aquí el jaguar? Quina explicació en donen? Perquè a Xile també el troben, i a la costa pacífica també, i no toca. Diuen que molts d'ells devien remuntar als afluents de l'Amazones, que d'aquella banda sí que estan. Llavors, en un cert moment, canvi climatològic o que sigui, van anar pujant doncs, en contracorrent i van passar a l'altra banda de les Andes, que no és fàcil, perquè les alçades poden ser fins a 5 i 6.000 metres. I ho varen fer. Per tant, quan arribaven, els hi feien de tot, els agafaven, els traien en un temple, i algun cronista que ho diu. Jo los he visto, deia, en un cercado, tu diràs, qualsevol deixava suelto en el jaguar, però bueno, és que és així. Per tant, hem vist en el Perú, hem vist aquí a Argentina, a tot arreu. I he deixat l'adreça aquesta, perquè aquí s'expliquen moltes coses del jaguar a Argentina. Aquesta és una peça de bronze, molt diferent de la ceràmica que acabem de veure, és d'una altra cultura que no és la cultura de la guada. Aquesta peça deu tenir d'aquí a aquí, doncs quasi bé 40 centímetres, per tant de diàmetres 30 i pico, 35 o 34, i té un personatge central molt guarnit. Aquí té el cos, els braços, les cames, els peus, dos creus. No us estranya que siguin creus? No són creus. Si són creus per nosaltres, però per ells, això significa els quatre punts cardinals. És això. I llavors al costat, com qui no té res, dius, mira, un parell de jaguars, una a cada costat, amb la seva cua doncs, que l'estan doncs, ajudant. Diuen, qui ha estudiat això, que aquestes plaques de bronze eren per fer honor a la gent que enterraven, doncs, que havien sigut grans senyors, persones importants, i per això ho feien d'aquesta forma. I de Mesoamèrica, per acabar, l'altra banda, que comprèn el que he dit abans, sures dels Estats Units, tot Mèxic, Belize, Guatemala, San Salvador i Honduras. Aquí tenim la primera cultura mexicana o mesoamericana, que és la cultura olmeca, que és la més antiga, fins i tot de 1200 o 500 abans de Crist, té jaguars per tot arreu. És la base de la seva religió. I si no és un jaguar, que és una persona, té els ullals, té les urpes, vull dir, és exactament el mateix. I aquí tenim doncs, aquest personatge que està doncs, envoltat d'aquesta serp, l'origen. Sembla que és una serp amb els cròtalos, per tant, d'aquelles que hem vist abans, que aquesta espècie de monedaret que porta vaig aquí perquè aquí es veu millor el dibuix, és el mateix. Diuen que per aquí, això també sortia a Babilònia, portaven el pol·len perquè amb una pilla anaven fertilitzant totes les plantes, hi ha uns éssers semidivins a Babilònia que també feien el mateix, i que doncs bé, està doncs esperant que aquesta serp li obri, això és el signe del temps, aquestes dues creus, i que li deixi sortir doncs, per veure doncs, en aquest jaguar, que en aquest cas és la serp que deia, la serp el drac, el drac que fonamentava que era la unió de les dues, dels dos animals. Aquí és una pintura mural també dels olmeques, aquí és molt més clar, aquest personatge doncs, que té el signe del pas del temps que he dit abans, mira cap a l'esquerra, porten al cap un barret, un capell, que sembla d'un àguila, hi havia gent que es posava en barrets doncs, simulant això, i es pensa com que eren tan grossos, com els nostres cap grossos, que eren fets amb palles, amb fusta, perquè si no es podien aguantar, lògicament. I porta doncs, ja les taques del jaguar doncs, entre els peus. I aquí tenim la cara d'un jaguar de front, els ullals, els ulls, i ell ho ha convertit en un seient, en un tron, i s'hi posa a sobre. És una pintura mural de l'interior d'una cova. I aquesta d'aquí, no arriba al metre, hi ha 45 centímetres d'alçada, és un jaguar que sembla que estigui dient ei, gira't, ens està girant,
Però aquí el que té entre les urpes és un personatge, que aquí no es veu gens bé, és que no vaig trobar cap més fotografia. Això són les cames en l'aire del personatge, el cap el té aquí baix i se l'està cruspint, l'està atacant. Per tant, tornem a tenir el d'abans, més fort que l'home, més poderós, més, sí, doncs aquí tenim l'exemple, ja des d'un bon començament de la història en el cas de Mesoamèrica. I m'he anat a l'altra punta, els asteques. Un preciós, doncs vull dir, aquest és immens. Fa del cap fins a la cull, jo crec que fa 3 metres. És pesadíssim, vull dir, feixuc, pesadíssim, vull dir que té que pesar unes quantes tones, com moltes de les escultures asteques que hi ha a Tenochtitlan, que és la capital, i que se'n destaca aquí. L'han fet estupendament bé, aquest nas aixafat, les orelles curtetes, els ulls fixant-se en l'espectador i una boca amb uns ulls que dius, me'n vaig. I l'altre també és asteca, ja plego, és una serp amb doble cap, aquesta forma, i és una altra cosa molt diferent. Era un pectoral. Si s'hi fixen, té tot de pedretes petites, això és turquesa. Coral i petxina, que marfil no en tenien. Doncs bé, és una serp doble amb doble cap. Llavors això era el mosaic azteca, que sabien fer-lo perfectíssimament. Feien màscares i feien figures d'aquest tipus, i això només ho podia portar el gran sacerdot, l'azteca, el Moctezuma, per exemple, qui fos. Per tant, i aquí em quedo, i li deixo l'atenció, doncs espero que hagin vist el sentit de lo que és l'animal mític a tota Amèrica. Hem partit doncs, del concepte general, de com això s'aplica a la cosmologia, als tres nivells, quin tipus d'animals eren, ja ho he dit 40 vegades, el jaguar, la serp i el... No, l'au, el jaguar i la serp, i després com això anàvem veient totes les diferents cultures. Hem incidit també en Costa Rica, el que puc dir, que podran admirar o ja han admirat a l'exposició, una factura de l'or fantàstica i de les ceràmiques també. Per tant, jo els dono valor a aquestes cultures de Costa Rica, molt important artísticament parlant, perquè van saber traspassar la pedra, el fang o el metall, uns animals fantàstics. Moltes gràcies. Hi ha alguna pregunta? Sí, me sento... Digui'm. A més de la ceiba, n'hi ha algun altre arbre sagrat? Com? De la ceiba? A més de la ceiba, n'hi ha algun altre sagrat? No, entre els maies era la ceiba. Sí. Ara bé, en principi, a totes les cultures aquestes, si tenien grans arbres del que fos, els respectaven. Però la ceiba sí que... És que el que passa és que, per exemple, a la zona andina no hi ha literatura escrita. No tenien... Els maies sabien... Bueno, tenien les seves escriptures, les teques també ho explicaven. Segurament que n'hi havia, però vull dir, a la zona andina, per exemple, molt diferent de Mesoamèrica, respectaven les pedres. Si ara anem al Machu Picchu, ho dic com a exemple així fàcil, hi ha edificis fets amb grans pedres al costat o integrats que no s'han tocat. Per tant, allà era més la natura en forma de pedra i en canvi el dels arbres era més en la part doncs, vegetal, que és més important, de Mesoamèrica. Però sí que no es carregaven res com nosaltres, vull dir, ho respectaven tot. Aquestes ceràmiques de la cultura nicoia, que tenen com tres peus, sí. Se sap una mica el per què? Bueno, perquè és que si no tinguessin tres peus no s'aguantarien. Són molt, sí, són molt arrodonides, llavors són les dues potes de l'animal al davant i necessiten un tercer per apujar-se. També n'hi ha entre els maies i entre els azteques i altres cultures de Mesoamèrica, que tu frontalment les veus perfectes, s'aguanten, però si no tinguessin el peu del darrere es tombarien. Sí, sí, això és cert, però en les ceràmiques també acostuma a tenir tres peus. Potser perquè bueno, deuen pensar que no sé la raó, això és cert. Clar, podien tenir 4 o 25, en tenen 3 normalment. Jo m'he fixat que plantejaves com Costa Rica i Panamà fora del món mesoamericà, quan entremig del mesoamericà. Geogràficament seria Mesoamèrica, vol dir que culturalment té més influència andina o... No. Això vull explicar-ho. Centroamèrica, la part de Centroamèrica, Costa Rica i Panamà així, per dintre són molt poc
a veure com ho explicaré, costava molt que es moguessin la gent. I per tant es pensa que anaven costejant tant pel nord com pel sud, cap a Mesoamèrica, cap a la zona andina. Pel que sigui, són els maies que els influeixen més, perquè es van expandir molt, perquè van durar molt en el temps i van rebre més influència. Però ells tenen unes simbologies impressionants. Per tant, ja d'ells mateixos tenien una manera de representar molt interessant. Sí, de la part dels andins no hi ha influència en aquesta zona. Bé, els hi ve del nord, sobretot. Val? Què més? Res més? Doncs moltes gràcies.